Som en Nel Martí, l'objectiu d'aquesta proposta és de divulgar, a través de la publicació d'un llibre, la història del Pòsit de Pescadors de Fornells, que es va crear l'any 1920 i que va impulsar entre 1921 i 1936 l'escola de la localitat, l'escola del Pòsit. Una escola que va portar estabilitat i modernització a l'activitat docent, però que a més va ser nucli i focus de múltiples activitats culturals. Un dels mestres més destacats d'aquesta escola va ser Manuel Massaguer Ribera, que a més era gerent del Pòsit de Pescadors, i ell és el responsable de posar en marxa iniciatives com la fàbrica de sabates de Fornells d'aquella època i els seus alumnes, motivats per el mestre Massaguer, de posar en marxa el teatre de la localitat que avui es manté en la mateixa ubicació. Crec que aquesta història és una història rellevant per a Fornells i per a Menorca i que, sense cap dubte, val la pena donar-la a conèixer a través d'una publicació. Aquest és l'objectiu que ens agradaria poder materialitzar a través del suport de Xuri.